Aquesta setmana s'ha obert la convocatòria de la 17a edició de Perpetracions. És una mostra d'art al carrer molt consolidada al barri de Sant Martí de Provençals. Els artistes i companyies tenen fins al 19 de març per presentar els projectes. La principal condició és que la intervenció artística es pugui desenvolupar a la via pública i que el contingut tingui relació amb l'entorn urbà. Es farà una selecció d'una dotzena de propostes multidisciplinars de caràcter efímer. La mostra Perpetracions es farà el dia 10 de juny a la Rambla de Guipúscoa, en el tram entre Selva de Mar i Bac de Roda, en horari de tarda. La temàtica d'enguany es titula La corba de l'oblit i vol reflexionar sobre la memòria i els records individuals i col·lectius. Nosaltres, quan vam plantejar la temàtica, vam pensar molt en el tema de la memòria històrica del barri i la memòria en general de la ciutat, i del món en general. A l'hora de buscar una temàtica sí que sempre intentem que sigui suficientment oberta com per afavorir la participació de tots els artistes i companyies que vulguin participar a Perpetracions, i vam pensar en la corba de l'oblit perquè ens parlava del pas del temps, tant del present com del passat com del futur, i això donava, diguem-ne, molt de joc a nivell artístic per treballar intervencions al carrer.